no podia venir, i ja que no podia venir el Tomàs com a cuiner, hem fitxat l'ajudant de cuina, que és l'Artur. A més, hem fitxat un ponent jove, perquè ja hem vist al començament d'intentar posar el PowerPoint que comencem a tenir algunes dificultats i hem pensat que havíem de començar a convidar algun ponent una miqueta més jove. Quan el vam fitxar, i una mica li vam preguntar allò, el càsting, aviam tu què ofereixes, què presentes, explica alguna cosa, defensa't, venta. Primer de tot va dir, aviam, poca broma, em dic Grau. Per tant, Jan Grau, Jordi Grau, i amb això ja representa que se t'havien d'obrir totes les portes. Després el que em va dir com a tret més destacable seu és que ell és molt ximple. I esclar, a mi em va fer pensar si és una característica local això de ser ximple, perquè els Amics de les Arts hi havia la colla dels ximples. Però no continuem per aquí perquè és regalar-li munició a l'Antoni, per tant no direm res més. Sobre la seva relació amb l'excursionisme, fa ferrates, camina, corre, i pel que fa a la seva relació amb l'alimentació em va dir que era de primera magnitud pel que fa al que menja. Es veu que és conegut pels monòlegs que fan al foc de camp del centre. Deu ser després de sopar i no sabem si és per arrodonir un bon àpat o per ajudar a oblidar com ha estat el sopar. I a l'hora de fitxar-lo ens va dir que sí, cosa que li agraïm molt que hagi acceptat la nostra invitació. Ens va dir la coordinadora de la taula rodona és la Trulli, la Montse Trullàs, i llavors ell ens va dir, home, no puc dir que no, és el meu amor platònic. Per tant, no sabem si és aquí per fer més números amb la Trulli o per què s'ha deixat enredar, però en tot cas, moltes gràcies per ser. Bueno, primer de tot, la primera vegada que vinc, però potser és l'última, no? Depèn de com vagi. I a més, em porteu un col·lectiu minoritari de gent de Sabadell que, pobrets, tota feina tenen, i a mi com el minoritari de jovent, no? Jo el primer que volia dir és que la meva màxima relació amb la cuina sobretot és entrar a molestar i que em fotin fora perquè foto una osa. Però tot i així, com que jo he hagut de passar pel pedaç de la dictadura del que és la meva àvia, la meva iaia, que si jo no agafava bé la cullera, doncs quasi que és com si clavés Jesucrist a la creu, doncs, si algú agafa malament la cullera, que sapigueu que la meva àvia, que està aquí, que és allà, la iaia, per culpa d'ella, com a mínim agafo bé la cullera, la resta ja ho veurem. Després volia dir que totes aquestes barbaritats de bàrbar, estrangers i alhora veritats, m'han ajudat dues persones, una és el Carles Sala, Halo, i l'altra és el Marc Altet, una persona que també té d'amor platònic a la Trulli. Per tant, ens uneix la cuina i la Trulli, i la muntanya i l'excursionisme, evidentment. Jo el primer que volia dir és que la muntanya, igual que la societat, està plena de desigualtats. Això és així. Sempre hi ha qui va molt ben preparat i qui no ben va preparat. Llavors, avui m'agradaria parlar de les virtuts i les desgràcies a l'alimentació respecte a aquestes desigualtats. Primer de tot, hi ha qui porta un material bo, que d'aquesta gent no hi parlarem. Anem a parlar dels altres, que és material dolent. Material dolent vol dir que, per exemple, el Marc Altet havia utilitzat una cubitera d'olla per cuinar. Gent que ha utilitzat els mitjons de tovalló, gent que ha utilitzat el cendrer de plat, els pèls de l'aixella com a fil dental o fins i tot el perruquí del Domper com a fregona, perquè no sé si sabeu que porta perruquí. Jo he de dir que jo que m'he dutxat en pilotes amb ell, de fet he estat una dutxa en pilotes amb ell i el Pep Mas, us he de dir que és de les experiències més malsons m'han generat a la meva vida, i en canvi he de dir que, per exemple, el Tom Grau, que també està allà, veure-la en pilotes i dius, mira'l. Hòstia. Però bé, si algú vol veure en pilotes, doncs que parli amb ell, no? El tema és que a mesura que en saps, la cosa canvia o no. Primer de tot hi ha el tipus de gent que porta entrepans, i els que porten entrepans són els que porten un plat combinat amb pa, aquella acumulació de coses, no? Després tenim els que porten un entrepà de vegetal però porten pollastre o porten tonyina, i dius que això no és vegetal, i dius, la tonyina no és carn. Després tenim, que és el cas de, a mi no m'ha passat amb la iaia, però si la vostra parella, mare, pare, aquí clar, són una miqueta més grans, ja queda una mica més agosserat, pare o mare, però seria si fan un entrepà de mortadela, de xòpet o fins i tot de salami, t'he de dir que la persona que te l'ha fet no t'estima, això és així. Sí que és veritat que amb la d'embotits bons que tenim aquí, aquestes autèntiques merdes l'únic que fan és demostrar-te que alguna cosa falla. Sí que si són mortadela d'olives, doncs potser la cosa canvia. Després hi ha que quan tu fas uns entrepans et trobes que el pa està tou, i llavors més que un entrepà semblen unes tortites o un kebab.
I després, per una altra banda, ens va passar l'any passat que en el campament allà, ara no me recordo on vam anar, a Valle de Hecho, que deien, tenemos el mejor pan, y sí, era el mejor pan, però el més duro del mundo también. I de fet, no sé si ho sabeu, però aquí a Terrassa, al Rocòdrom, van agafar els crostons de pa que hi havia allà i l'han aprofitat de peces de rocòdrom. Vale? Però el principal problema que trobem quan tu menges entrepans és la gent que s'embruta les mans, és a dir, jo, que tota la vida m'he embrutat les mans, i llavors trobes el típic Joan Montfort o gent com tu, que la primera opció és assugar-te amb els pantalons i la segona és hòstia, Joan, com va? I fas, hòstia, quina il·lusió veure't, Sí. Segurament si la Trulli es deixés tocar ho faria amb ella, però clar, llavors perdre oli per aquí seria raro ajuntar-ho. Bé, després tenim la gent que són els supervivents que el meu amic Halo va anomenar els minimalistes, que són els típics hippies que van d'aventurers d'Indiana Jones que diuen jo vic dels fruits que em dóna la natura. Aquesta colla de gentussa el que fan és dir jo no agafo una ampolla d'aigua, jo bec d'un rierol i després veus que 50 metres més amunt hi havia unes caques de vaca allà cagant allà al mig de d'allò, o els que diuen no, jo no agafo un trepant, jo menjo insectes. Llavors vas per la natura i et trobes els típics burros al mig d'allà movent braços i no saps per què són. El problema dels insectes, si ho hem de fer, té un problema molt gran, el dels insectes, és que si els insectes et queden entre les dents quan els menges, jo us aviso. I després hi ha els que van recollint fruits, que hi ha molta gent d'aquesta, però que jo, quan ho he fet, us he de dir que m'he quedat amb gana, com a gran golafre que soc. Perquè si una cosa està clara és que quan tu vas d'excursió tens molta gana i tot està bo. Si tu menges fuet del pozo, fins i tot tarradelles o paté de porc d'aquest de la cantonada, tot està bo. Està bo fins al punt que quan tu vas a menjar alguna cosa i et cau a terra pots fer la llei dels 5 segons, que és dir, l'agafo, el mires que ningú et miri, bufes, no em passa 5 segons i m'ho menjo. Però clar, aquí té un problema quan fas aquestes coses, és que generalment quan tu agafes alguna cosa de terra a la muntanya, després quan tu menges fa com crec. No et dius, hòstia, mira, està cruixent. No, no està cruixent. És sorreta que algú ha trepitjat o la vaca que ha passat per allà. Després també tenim la gent, espero que no sigueu vosaltres el cas quan feu excursions, que tu has d'anar carregat com una mula perquè van amb una motxileta d'aquí en Jornet i diuen, perdona, és que no m'hi cap, que m'ho pots portar? Sí, tranquil, ja t'ho porto jo. Després, les típiques xocolatines que tu agafes i dius, hòstia, una xocolatina després entrarà. I tant que entrarà per la bossa i deixarà tot fet una merda de color marró. I el mateix passa amb els plàtans, que després de tu poses uns plàtans que són d'aquell color groc, on és una mica daltònic, entenc que els plàtans són grocs, però tu agafes aquell plàtan de color groc i dius, oh, que bé, i quan te'l vols menjar veus que està negre i ple de cops. Això és una cosa que passa quan agafes plàtan, així que la fruita està sobrevalorada a la muntanya, ja us ho dic. Després tenim la gent que agafa tàpers. Ojo amb els tàpers. Tema tàpers, n'hi ha que tanquen molt bé. Massa bé. Massa bé vol dir que tu intentes obrir i no pots. Després tenim els tàpers que no tanquen bé i juntament amb les xocolatines de muntanya queda tot escampat i al cap de 2 anys encara trobes restes de l'arròs 3 delícies que transporta l'excursió de no sé on. Després hi ha la gent que, evidentment, com jo, guardem molt de carinyo, un valor sentimental, no només per les persones o els animals, sinó també per les coses. I tenim aquells tàpers cutres de fa 10.000 anys que quan el mires dius home, te'l pots comprar, que no valen tants diners. Què passa? Que fins i tot aquests, doncs, hi ha gent que, en comptes de dir, doncs no me'n compro un, li robo el net o la neta, i veus que venen amb un tàper de la Frozen a fer una excursió a Sant Miquel del Fai. Després trobem els tàpers que tenen moltes seccions, moltes butxaquetes, molts raconets, no trobes res del que volies, però dius, hòstia, la dent del nen, doncs que el nen ja va a la universitat, saps? Si és la dent d'alguna persona gran ja és més violent, vale? Després trobem les típiques persones, senyorets i senyoretes, que quan van d'excursió munten tot allà, munten les estovalles, les setrilleres, porten de tot. D'aquests n'hi ha en aquesta sala, no direm qui són. I després trobem els tàpers d'enamorats i enamorades. Per què? Perquè comparteixen tàper. Bé, enamorats i enamorades, fins que arran de compartir tàper, tallen, perquè sempre hi ha un dels dos que en menja més. No seré jo qui digui que a mi em va deixar una parella perquè em menjava el menjar dels plats. Però podria ser. Després trobem qui cuina amb fogonet. Fogonet de Catlon, brutal, boníssim. Però què passa quan tens una mica el que pots, el material que pots, perquè
amb aquestes desigualtats socials avui dia fas el que pots, tens unes olles de merda, tu poses a cuinar i què passa? Que veus que el mànec es desfà, quan el vols agafar et cremes i dius merda i se't cau tot el menjar. Això també... I després tenim les forquilles de plàstic, que hi ha de dos tipus. Tenim les del Decathlon, que quan fa molta calor es deformen, i després tenim les d'un sol ús, que tu vas a punxar i vas a tallar i es trenquen. Però quan passa això i dius, hòstia, merda, vaig haver d'utilitzar les claus de casa i estàs allà amb la clau del cotxe tallant, sempre apareix el típic repel·lent o repel·lent que et diu mira, pots utilitzar la meva navalla pallaresa. I de fet, hi ha gent, que algunes estan aquí, que en comptes de navalla sembla que portin katanes o machetis. Vale, ens hem trobat. Després també passa que evidentment vas a cuinar i se't gasta el gas a mig cuinar. I llavors, doncs, evidentment, depèn del que cuinis, doncs està al dente, massa al dente. I llavors ja, quan vas d'excursió, moltes vegades anem a alta muntanya i fot fred. I dius, hòstia, un caldo ara entra? Oh, com entra el caldo! I dius, hòstia, no tinc de res. Doncs comença a agafar el que trobes, uns cucs de terra, uns cargols, unes ortigues, perquè les ortigues li donen un toc picant. O unes cremes de la teso, fins i tot un puro del Domper, perquè així li dona un toc de vapor. Vale? L'altra opció és, dius, ostres, doncs també puc agafar, si algú té hipotèrmia, doncs agafo uns trossos d'un mort. Per exemple, no sé si coneixeu el Cèsar, però el Cèsar, els seus dits del peu de barretes energètiques servirien. Però vigileu perquè aquestes barretes són massa fredes i tot això congelat, igual que les barretes energètiques, se trenquen les dents. Vigileu. Llavors què passa? Que sempre a la vida ens agrada el dels altres, no el nostre. Vale? I quan tu vas a la muntanya i has pujat, o com a mínim em passa a mi, fas ullets i mires el menjar del que té altre. I te'l mires amb cara dient-li, no tens més gana. No et forcis. I tu mires dient, jo estic aquí, per si vols. Però què passa? Que la realitat és que a vegades suborna el tap i diuen, no, ja ho superé. No, no ho superàs. I tu estàs allà amb el teu entrepà de mortadela que t'ha fet una persona que evidentment no t'estima, sense oli perquè te l'has deixat, o en un tàper vell de merda que ja no es veu res, o que no tanca, o un tàper que tenies que utilitzaves amb una parella que et va deixar perquè tu menjaves i tallaves les coses amb les claus del cotxe. Així que l'únic que us diria és que si aneu a menjar, feu el que pugueu, que al final menjar a la muntanya, mengem qualsevol merda, tot ens agrada, i total, quan estàs cansat, tu fots tot. Així que gràcies.